Era conscient que era un premi en el qual aquesta novel·la era una mica gosarada presentar-la perquè era una novel·la negra i encara que intentava també tractar la perspectiva de gènere, que la protagonista és femenina, sempre penses potser no és la novel·la més adient el tipus i temàtica del premi, que és una novel·la policíaca típica espanyola, catalana, de manera que la, quan hi ha referències jurídiques al món judicial, al món policial, és tal qual és aquí a Espanya i a Catalunya. La vaig presentar pensant en aquest premi i arrel dels prem dels tallers Delta. Llavors està inspirada bàsicament en el Baix Llobregat. Qui conegui la zona entén que eh, t'agrada, reconeix els escenaris on succeeixen les coses. És una novel·la molt de ritme, crec que els personatges estan força aconseguits. El fet que siguin premis per a dones pensats especialment per fomentar la igualtat d'oportunitats, l'escriptura que les dones ens decidim a presentar-nos, que estem molt preparades també i som capaços de fer-ho, crec que és molt motivador. Es recomanaria a totes aquelles dones que tinguin interès per escriure's per presentar-se a aquest premi, perquè la veritat, a mi personalment i professionalment crec que m'ha anat bé i a més a sobre he tingut l'oportunitat de guanyar aquest premi. Sembla una mica agosarado dir-ho, però quan vaig estar treballant en aquesta novel·la apareixien idees, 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 idees. I de fet ja tinc un llibre ideari. Alguna és no tan policiaca com sí si del món judicial, jurídic. M'encantaria escriure una novel·la històrica i per suposat alguna més policiaca, sí.